una perruqueria de gats, una botiga d'empanadilles argentines, un taller de construcció de ceràmica... Les idees són múltiples, però avui us donaré alguns criteris per escollir la idea de negoci més encertada. Una idea de negoci és el punt de partida per a la creació d'una empresa o projecte empresarial. Se'ns poden ocórrer moltes idees, i algunes molt bones, però no sempre són fàcils de dur a terme i moltes vegades no són idees aptes pel mercat on vivim. Primer de tot, com sabem que una idea de negoci és bona? Doncs cal estudiar el mercat, és a dir, estudiar la demanda. Això vol dir investigar si hi ha persones que estiguin disposades a comprar el nostre producte. Hi ha inversors que abans de llançar-se a muntar un negoci paguen grans estudis de mercat per saber si són viables. Però, és clar, si no es té pressupost, també es pot fer alguna enquesta pròpia a les possibles persones compradores per veure si estarien interessades i en què es podria millorar l'oferta. És important analitzar la demanda i saber si el producte o servei que es vol vendre resol alguna necessitat o problema. Com més necessitat hi hagi del producte, més fàcil serà al final la venda. Una vegada sapigueu quins serien els potencials clients, cal saber també qui seria la possible competència. S'ha d'analitzar com treballen i què ofereixen per tal de poder oferir un producte o servei diferent o complementari. Però tinguem en compte que cooperar és diferent a competir. La nostra empresa ha de ser competent per si mateixa, però no intentarem destruir la competència i assumir nosaltres tot el mercat. El que farem serà trobar aquell valor afegit que altres no tenen. L'últim dels aspectes a analitzar és preparar un pla financer. Quan haig de vendre per pagar el que em costa fer tot el procés? Per exemple, si venc cafès, quants cafès he de vendre per pagar el que em costa preparar-los? El cafè... la màquina, les tasses, el rentavaixelles, l'electricitat, l'aigua, el salari de la persona que prepara els cafès, el lloguer del local, els aspectes fiscals... Tant d'embolic per vendre un cafè? Qualsevol negoci té la seva complexitat. Si feu tot això ben fet, sabreu si el producte o servei té potencial i si resol una necessitat. Però encara ens hem de plantejar alguna cosa més. És legal el que plantegem? Per molt que ens semblin molt bones idees i hi hagi molta gent disposada a comprar el que volem oferir, si el marc regulador no ho permet, la nostra idea fracassarà abans d'arribar a bon port. Una altra pregunta. Serà útil d'aquí uns anys? Hem de tenir en compte que una bona part dels negocis fan fallida durant els primers anys de vida. Per això és important pensar en el futur i en el potencial de la idea a llarg termini. I per acabar, una pregunta importantíssima. Tens passió per la idea que tens? El procés d'emprenedoria és complicat i requereix de perseverança i flexibilitat per adaptar-se als canvis. Pensa que comptar amb habilitats i capacitats i conèixer el sector al qual et vols dedicar augmenta exponencialment les possibilitats d'èxit. Ara bé, el millor de treballar en cooperativa és que no esteu soles. Si alguna de les persones que en forma part no té unes certes capacitats, pot ajuntar-se i cooperar amb algú que sí que les tingui. D'aquesta manera, cadascú amb les seves capacitats i possibilitats pot fer que el producte o el servei plantejat sigui més viable. Com ho veieu? Ho teniu més clar? Doncs agafem aire i continuem!